Comencem a veure tot el mostrari de Flykfloat, els sneakers que abans no hem dit res, comodíssims, a veure si podem veure aquest per exemple. Veieu la comoditat que té això, molt flexible, plantilla de gel, extraïble, tots els sneakers són així. Tenim aquest, el Blucher, aquest altre comodíssim, sense cap, tot llis, sense cap costura ni res. L'altre una mica més platejat, un de típic, molt bo, aquest model torna a dir comodíssim, però és que és veritat. La Merceditas, en color beige també hi és, aquest model més tancadet. Passem les sabates bio, que hem parlat abans. D'acord, aquesta amb la tira darrere, tota llisa de darrere, els tipus bios Esclop, en color blanc, molt bo, una mica d'alçada aquí en tenim. Aquest seria un tipus de bios. Continuant amb els bios més planers, aquests que hem vist abans, diferents colors, combinacions, com és aquesta blava, vermella i groga, aquest amb verd i vermell, molt xulos. Aquest tipus Carolina H, l'altre amb baquetilla, lligats de darrere, amb velcro, fàcil de posar, I aquest altre també molt maco, el color que el beige és molt xulo. Això serien passant els bios, En les sabatetes de pell, planta de pell i tot, tenim aquest altre, és un model molt maco, queda molt bé posat al peu. Aquest que hem vist abans, pala i tira amb velcro, tot portable, de la pala sencera. Aquest seria una altra cunya també. Sempre surt molt bé aquest model així creuat, sempre surt molt bé. Aquí en tenim un altre i dos més. Passem una mica a plantilles, aquí em sembla que faltaria encara algun model, però tenim aquesta amb velcros, plantilla extraïble. Si ho podem treure, doncs ho treuré. Veieu? Plantilla extraïble i de pell. Aquest altre llis, blau marí negre, i aquest altre que sempre és molt calçador perquè té el velcro a davant, velcro a l'empeine i velcro a la talonera. Això són sabates amb plantilla. Tipus clava i models d'estiu és això. És el que fem de Flykfloat, és el que diu més de la seva marca, estampats, comodíssims d'estiu, recuperables, segur. Molt macos tots. I els bios que presentem com a novetat, el creuat amb pell i lluents, el típic sandàlia californiana, el d'una tira, tipus així fresquet de cara a l'estiu, diferents colors, el de dues tires. Torno a repetir, la importància d'això és la plantilla de pell que té i la seva, mira quina sola de goma, i flexibles, a més no pugui. Llavors passaríem als d'home, també amb dues tires. Dues tires i civella darrere, i la californiana. I també comptem de la mateixa distribuïdora amb els Nautics estiu en combinació de colors. Aquest és molt maco, tot de pell, Això és Nubuck, serratge, Nubuck llis, diferents colors, pell, combinacions de pell, que té darrere, el clàssic marrón i negre, tant el Nautic com la Kiowa. La Kiowa
en nubuc i els mocassins de serratge molt típic de l'estiu. Això també ve dintre de Team Choice, distribuïdor de flip-flop.